Hola, què tal? Com esteu? Feia temps que no em passava per aquí i doncs mira, ha coincidit que he vist el vídeo d'una noia que seguixo i m'ha vingut de gust fer un vídeo més de YouTube. Doncs m'ha resultat curiós el vídeo d'esta noia perquè se plantejava si és possible que una persona faci un dol de si mateixa. I clar, m'he sentit molt identificada perquè justet ho comentava ara fa uns dies en una amiga meua que sí que és veritat que el terme dol acostuma a tindre una connotació negativa i per a mi no és un dol negatiu, però sí que és veritat que me trobo en un moment de la meva vida en què me sento molt diferent a com he sigut durant tants anys. M'explico. Jo vaig crear, per exemple, este conte de Dramitis Crònica, encara no fa ni un any, i el vaig crear perquè jo durant molts anys sempre he fet servir molt l'humor i com una espècie de protecció, d'escut, en lo qual pues sempre era com mi mundo es un drama, todo me da pereza, pues como que la vida me da igual, sempre tirant molt d'humor, però d'alguna manera també era una manera com de protegir-me. I claro, ara me trobo en un moment en què em sento bé. Me sento bé en tots els sentits, no tinc cap tipus de tristor. Òbviament, pues, sempre es pot desitjar tindre més, no? M'agradaria tindre un millor sou, m'agradaria poder exercir ja de psicòloga, m'agradaria estar més forta, m'agradaria tindre un pis propi, vull dir, sempre es pot anar més enllà, no? Però, però la realitat és que em sento molt bé en mi mateixa. Menjo millor que mai, he reconnectat moltíssim en l'esport, les meves amistats m'agraden, me respecten, m'estimen tal i com sóc, descanso bé, no sé, és que tot me va bé. Llavors me passa que la imatge esta que he volgut donar o que sempre he com a projectat durant tants anys de pues tot me fot mandra, pues eso, la vida me da pereza, pues mejor si no lo hago. Acaba d'arribar el meu company de pis. Pues això, que com esta aparença que jo havia intentat projectar sempre des de l'humor, de todo me da pereza, quina mandra, realismo rancio d'Alberto Romero, que és un vídeo que te recomano molt mirar i buscar perquè continuo sentint-me bastant així, doncs últimament sento com que no ho puc mantindre, perquè estic en un altre mood completament diferent. O sigui, tinc ganes de fer coses, me sento animada, estic contenta. És que sembla fort, no? Allò com algo tan simple com dir estic contenta, però és que jo he estat tants anys de la meva vida sentint com una espècie de tristor o tenint situacions al meu voltant que em feien estar trista, que ara estic bé i se me fa estar raro, no? És com si no fos jo. O sigui, jo estava acostumada pues a un nivell de passivitat, ¿no? Pues eso, de pereza, de todo me da igual, que ja no tinc. O sigui, perquè a més allò era mentida en certa part, no? Insistixo, jo he tirat molt d'humor i continuo fent-ho i esta part de mi pues, una miqueta sempre estirà, no? Perquè m'agrada també. Però clar, me noto una energia i una vibra totalment diferent. Llavors, me fa gràcia perquè a vegades és com dramitis crònica, no? I penso, ostres, quin drama podria explicar jo ara? Perquè al final drames me'n continuen passant, Vull dir, jo tengo historias para contar, eso sí, però ja no tinc com esta sensació de que la meva vida sigui un drama. Llavors, este 2025, sí, güero, fill meu, sí. Este 2025 per a mi ha sigut una revolució enorme a la meva vida i estic contenta d'estar contenta. Però claro, llavors se me rompen un poco los esquemas de l'estil de vida o de la projecció que jo feia de mi mateixa. Així que no sé, pues sí, quan he vist el vídeo d'esta noia, que es diu Carla Flila, me penso, no sé si he dit bé el cognom,
És una influencer d'estes que a mi m'agrada i quan he vist lo vídeo que feia fent esta reflexió, era com: "Ostres, doncs potser jo també estic fent com un dol de mi mateixa", no? Un dol superpositiu, perquè insistixo, estic molt contenta, però sí, me fa una mica esta sensació, que jo també estoy como de duelo, no? Estic deixant atrás una Laia que m'ha acompanyat durant molts anys i que en certa part, pues, sincerament, estic molt satisfeta de deixar-la, perquè l'energia i l'estat d'ànim en lo que estic ara no té res a veure en lo que he estat mai. Així que, pues, no sé si dermatitis crònica, però bueno, jo continuaré fent vídeos i tal perquè m'agrada, però ja no sé si hi ha tanta dermatitis o si és tan crònica. Així que, no res, esto es lo que hay. Espero i desitjo que estigueu molt bé i pues, mos veiem en un pròxim vídeo. Que vagi molt bé. Adeu.